Jugàvem vora el foc a Sant Antoni, ben asseguts i els colzes a la taula mirant peons, cavalls, alfils i reines, blanques i negres nits d'aquells dissabtes tranquils d'hivern. El vent i les onades, al fons de la batalla més ferotge, l'única música que ens bressolava. La mare, sota un llum, llegia Tolstoi, immuna al crit callat de la derrota. Érem tres vius amb un mateix vestit, el d'un instant d'intimitat sedosa.